Això és un rai i serveix per pescar vora la mà. La tècnica és aplegar-ho, agafar d'una banda i esperar que vengui el peix i tirar-ho. Està format per la plomada, la xarxa, els tirants i el cap. Aquí a Formentera es pesquen les salpes i el moment de pescar-les és quan ballen de la seca. Que ballen significa que treuen la coa fora de l'aigua i mengen. Allò em va ensenyar el papà i el papà li va ensenyar el güelo. He après perquè m'agrada tot el món de la pesca i el dia de demà, si sé un poc més, li ensenyaré als meus amics i als meus familiars, perquè encara no he pescat res.